Jo sóc Carme Canals i de tota la vida he viscut aquí, en aquest mateix lloc, i la nostra casa doncs, és prop del mas. En aquella època potser semblava que estàvem als afores de Caldes, perquè de fet no estava poblada tota aquesta zona, i teníem un corriolet, un camí que arribava des de casa meva fins a casa seva després de travessar la carretera. Jo soc Joan de Barros, que com dic jo soc el seu marit. Jo la família del Manolo, o sigui la Rosa i la Totó, el vaig conèixer després de casar-me, que em vaig casar l'any 1966, i llavors moltes nits anàvem a casa seva, allà a la llar de foc, ens explicaven les coses mútuament, les nostres i les d'ells, i d'aquesta manera jo vaig conèixer bastant a fons el que era el Manolo. Quan anaven al poble, que dèiem que anàvem al poble, perquè ara ja hi som, però llavors representava que anàvem tots a comprar al poble, a fer les coses al poble, doncs ells passaven per casa moltes vegades i feien petar la xerrada amb els meus pares. Hi havia molta relació també perquè cada dia ens vèiem, perquè ells venien a buscar l'aigua potable a casa meva. Nosaltres teníem aigua de la borda, i ells tenien un pou, però l'aigua la feien servir per rentar, per regar l'hort, que tenien una mica d'hortet, però no ho podien fer servir per res més. Llavors, cada dia, amb uns càntirs de zenc, venien, els omplien. El que volia dir també és que, que Carme m'ha dit moltes vegades, que el seu pare, a més de veïnatge, moltes vegades el venien a buscar perquè això s'havia rebentat una canyeria, perquè s'havia fet això, perquè sempre l'avi Andreu sempre havia, o que plovia, s'havia entrat aigua a casa, sempre havia d'estar pendent una mica, allà on anava primer, era aquí, la primera casa, i l'Andreu, tots sabem que era servicial, doncs sempre havia anat a fer-los alguna feina que potser no tenia ni idea, però que ho havia de fer, no?, en aquestes circumstàncies. La casa era, a la que entraves hi havia una mica de passadís davant de la porta, que hi havia un graonet i arribaves a la cuina. I a mà esquerra hi havia una sala gran, que encara és la que hi ha, i en el fons hi havia la llar de foc. I a sobre de la llar de foc hi havia una pintura feta d'en Manolo, i després a la part del frente hi tenien un moble antic que la Rosa l'havia lijat i l'havia restaurat, i allà hi tenien els llibres. I tenien els llibres que eren per ells com tresors, que són els llibres que tots es havien llegit, llibres de filosofia, d'ideals polítics i de totes aquestes coses. I llavors hi tenien una taula, que també era reciclada, en aquella època que no es reciclava, doncs la Rosa ja ho feia, i unes quantes cadires. I a davant de la finestra hi havia, em sembla que hi havia dues finestres en aquella sala, i a davant d'una de les finestres hi tenia una taula rodona amb unes faldilles fins als peus, amb un braser. Això sempre. Perquè tot era gran i es posava allà i estava calentona. I a la part de dalt hi havia, que jo recordi, 3 habitacions. Hi havia una habitació que era la de la madame, dèiem la Totot, i hi havia un llit gran en aquell. I després hi havia una altra habitació petita, i n'hi havia una que em sembla que hi tenien l'habitació dels convidats, que deien ells, no? La van ampliar pel cantó de darrere, i això ho va fer la Rosa ja, La madame encara era viva quan ho va començar, però ho va acabar que ella ja no hi era. En aquella època elles en tenien un gos, que el gos també hi ha moltes pintures d'ell, i tenien gats. Dic gats perquè no en tenien mai un, en tenien una pila. Clar, en la zona on vivien jo suposo que hi havia ratolins i aquestes coses. I a més la Rosa era molt cor, no? I ella cada dia del món els hi posava el seu menjar ja, tenia una finestra que li entraven, i no sé, jo penso que eren diferents. O sigui, la gent que em veia que la Rosa tenia, què sé jo, 7 o 8 gats, aquesta dona, mare de Déu, no tenen menjar per elles i mira, té 7 o 8 gats, no? Vull dir, havien tingut diversos, no? Però en tenien un que jo el recordo,
que era de les primeres èpoques, i aquell és que sempre estava en el millor lloc de la casa, a davant de la llar de foc. I a vegades la Totó li deia deixa'm una mica de lloc per mi, que tu... Perquè, esclar, en aquella època que l'afecció no n'hi havia la llar de foc i els brasers, no? Vull dir, es parlava molt del present, de la política d'aquell moment, de la cultura d'aquell moment en aquí, dels seus ideals polítics que no lligaven gens amb tot el que passava en aquella època aquí, de tot això, sí. I a més, ells tenien moltes visites, o sigui, a mesura que la Rosa es va fer gran i la Totó en velleta ja, perquè ja era velleta, moltes vegades venien molta gent de Barcelona a veure'ls. Deixaven els cotxes aquí davant de casa, perquè en aquella època no hi havia el trànsit que hi ha ara, i llavors pujaven pel caminet fins a casa seva. Hi havia persones que apreciaven ja en aquella època l'obra del Manolo i aquests els tenien en consideració, però després hi havia molta gent que els veien com molt estranys, no? Culta i de llibertat, que en aquella època aquí no es vivia tot això, gens arcaica ni massa amb connotacions religioses, que en aquella època era el que es manava i el que hi havia, no? I ells de tot això n'estaven totalment a fora, no? Era l'ambient que ells es van crear un ambient determinat, no? Ell volia saber el què i el per què de les coses, i ell va ser un autodidacta, un estudiós, sempre en les seves tertúlies era el centre de lo que passés, no? I ell tenia molta psicologia, sabia veure si una persona en aquell moment s'hi trobava bé, si no s'hi trobava bé, i si no s'hi trobava bé sabia donar la volta perquè aquella persona es trobés bé a la tertúlia, que això és un do, no? Era una època que després de la guerra tothom anava molt estret de diners i ells, com no, un artista en aquella època molt difícil de sobreviure, no? I a vegades quan baixava li deia: què, Andreu, què fem avui? Mira, saps què he pensat? Que vaig a fer 4 gargots, aviam si els venc aquí una mica més avall hi havia la llana amb el cortès i el cortador, que eren la gent que en aquella època més o menys movia diners, i aviam si avui fem bullir l'olla. Això ho deia tot sovint. I un dels dies que va passar portava les pintures, ell sempre portava una tela petitona, perquè per la qüestió que ell tenia a les mans no s'atrevia mai a fer coses molt grans, no era el seu, i diu: bueno, avui aquestes gallines d'aquí al galliner em fan molta gràcia, Andreu, oi que me les deixes pintar? El meu pare: i tant, mira, seran immortals que aquí que allà. I ell agafa les pintures, fa les gallines i en pinta una d'esquena fent les seves necessitats. I diu: aquesta és la que farà més gràcia a tothom, ja ho veuràs, me'n vaig aquí baix, aviam si el venc. I contra diu: avui faré bullir l'olla, Ja l'havia venut. No hi podien haver grans festins en aquella època, però el Manolo ja deia, i elles ho tenien això també molt clar, que si a la taula hi havia uns quants colors, ja es podia menjar bé, que a més era molt saludable això. I això elles també ho tenien molt al cap, que era important, no? Els últims anys del Manolo van ser molt durs, perquè ell no es trobava bé, vull dir, el dolor el feia viure malament, no? I a vegades estava malhumorat, però tenia dies, o sigui, el dia que es trobava bé tornava a ser el Manolo de sempre, amb la seva xispa. El dia que no es trobava bé, doncs estava més decaigut, no? Durant tota aquesta època de la mort del Manolo, elles es van dedicar a fer coses de punt, per poder menjar, perquè esclar, és que era molt difícil, no? I feien jerseis de punt. Normalment una vegada cada any o a vegades cada 2 anys, depèn de l'època, marxaven a França, al sud de França, i es trobaven amb el seu amic Picasso.
i el Picasso, com que sabia que passaven doncs, males tempores, moltes vegades l'ajudava. I quan va veure que feien mitja, no sé si els hi va comprar la màquina ell o els hi va donar la idea de que compressin una màquina de fer jerseis, però que no haguessin d'estar amb les agulles. I li van comprar una maquineta així, que si era un jersei gran l'havien de fer amb 2 peces perquè no hi cabia, però si era un jersei petit, que moltes vegades feien coses per nadons, doncs sí que els hi cabia. I d'aquesta manera doncs, feien una passada i zas, i d'aquesta manera és de la manera que elles durant molt de temps es guanyaven la vida. I llavors hi havia unes quantes botigues de Caldes que els hi compraven el material i el venien. No? Guants de llana també, sí, i mitjons de llana, i vestidets de criatura del néixer, i de més grans. Vull dir, era una manera de guanyar-se la vida. Jo treballava a la farmàcia Codina, jo devia tenir 12 anys, i l'entrava a veure un home vestit de negre, i vaig quedar parat, i va marxar, i quan va marxar no podia dir qui era aquest home que ha entrat? No, diu, és la dama del Manolo. Tenia la veu com molt masculina, que per això doncs, la gent una vegada se n'hi enreia una mica i ella s'enfadava, però per altra banda tenia una gran pronúncia. Ella havia viscut molts anys a París i tenia una pronúncia molt bona de francès. La Totot havia fet francès. Era com un luxe, perquè en aquella època parlava en català però amb un accent afrancesat, no? Vull dir, el parlava català, sí, s'ho entenia bé. Sí, i tant. Sí, era molt bo perquè deia, em diuen senyora 2 vegades, em diuen senyora madame, mira si en soc de senyora, ella hi feia la broma, no? Ella era la que portava el pòndol de la casa, ella feia el dinar, ella feia, quan tenia convidats, ella era la que feia tots els extraordinaris, però per altra banda ella es preocupava sempre de que tots els convidats que tenien, que sempre en tenien, no sortissin d'allà sense haver tastat alguna de les seves especialitats i de tenir la casa doncs, superben endreçada, segons el moment, no? Vull dir, tot això ella ho tenia molt cuidat, a la vegada que cuidava amb ells, no? En primer lloc, doncs, quan hi havia el Manolo, però després en la Totot també ella era la que la cuidava, no? El cafè, els pastissos, totes aquestes coses ella ho tenia com molt... I era molt manetes la Rosa, no? Vull dir, igual reciclava, que plantava plantes, que deixaven la casa doncs, feta un mirall. Vull dir. Jo crec que el Manolo i la Totot la van introduir dintre del seu món, que era un món no solament d'artista, sinó un món idealista. Tant la Totot com la Rosa havien llegit moltíssim. La Totot més aviat la frenava, amb segons què. Vull dir, no, Rosa, això no, perquè això el Manolo no ho haguera fet. Ara, quan ella no hi va ser, llavors la Rosa va desenvolupar la seva personalitat. I jo penso que no era dolenta, perquè la seva idea era aquesta, de aglutinar tota l'obra d'en Manolo i que en Manolo tingués un lloc que, a més d'haver sigut el lloc on havia viscut, que fos el Museu Manolo. No? Sí, tenia una dèria. Sí. Bueno, la Rosa tenia molta energia, ella el que volia era acabar, o sigui, completar l'obra del Manolo, ella. La idea era aquesta, no? Ella no pensava de cap manera que es moriria tan de pressa. Ella no va poder acabar l'obra que havia començat. Jo sempre dic que si ara la Rosa aixequés el cap, es desesperaria perquè, esclar, no veuria el mas tal com ella el havia somiat, que en allà doncs, hi hagués tota l'obra del Manolo. No? És molt difícil, ja ho sabem, perquè a més queda situat d'una manera que és difícil de poder controlar, no? Vull dir, però aquesta era la seva il·lusió, no? Vull dir,